Veiem imatges d'avui diumenge, en aquest cas des de Palma, una jornada a la que diferenciam a la resta dels dies anteriors. Avui, cel totalment destapat, cel radiant després d'un bon grapat de dies amb aquest ambient ennigulat, fins i tot amb alguns ruixats, molt poqueta cosa, però avui en res a veure, només quedaven alguns núvols baixos del sector del Llevant, també punts de l'interior de Mallorca i en alguns sectors de Menorca, i amb una situació marítima molt tranquil·la, en aquest cas cap al sud de l'arxipèlag, arreu, extensible arreu de les illes, avui amb el vent de componentes que bufa fluix en conjunt, i ja veus, àrees de marejol i molt bon estar arreu de les illes. Bon dia, avui acabam la setmana i ho fem amb un ambient radiant, torna aquest ambient d'estiu que havíem perdut una miqueta aquesta setmana en temperatures màximes que havien davallat. Avui tornàvem a assolir els 33 graus ja a punts de l'interior de Mallorca, però això sí, amb unes mínimes que no han pujat gaire, de fet han davallat en alguns sectors de les illes. En aquest cas, a punts de l'interior de Mallorca, avui al vespre han tornat a tenir una miqueta de fred, tot i així amb aquest cel destapat que han tingut durant bona part de la nit també. En aquest cas, podem veure aquests 15 graus que teníem al sector de Benissanet, també cap a Lluc, aquests 14 de baixar, ha davallat de l'ordre de 3 graus al sector de la Serra de Tramuntana, fregant els 11 graus al sector de Son Torrella, també en aquest cas cap al migjorn a Palma, 16 graus a la zona de la Universitat, sí que cap a demà a l'estació de Porto Pi arribaven als 21 graus, també cap a Campos aquests 15, o al nord una mica més elevades, apoyant-se aquests 18. A Menorca, temperatures més elevades. Allà, en vez de davallar, han pujat una miqueta. Han tingut nit tropical cap al sector de Ciutadella, aquests 22 graus, també cap a Es Mercadal 20, o al sector de Ferreries a Cala Galdana, aquests 17 graus de temperatura. I les Pitiuses també han davallat una miqueta. Les temperatures, en aquest cas, han quedat en molt de casos entorn als 15, 16, 17 graus. A banda de veure, això sí, la previsió, anem a fer un repàs de les imatges que ens heu enviat durant el dia d'avui, i en aquest cas començam amb la sortida de sol des del Puig de Santa Magdalena a Inca, mirant cap al nord amb aquesta banda de núvols baixos que teníem dins de la mà, poqueta cosa, s'han anat esveint, també ho podíem veure des del Port de Sol, o en aquest cas des de Pollença, amb aquest ambient que després ha quedat totalment clar i una situació marítima més tranquil·la que no pas la dels darrers dies. També cap a Porto Cristo avui, cap a bandes del Llevant, situació marítima molt tranquil·la, amb el cel destapat. Han crescut alguns cigulats a punts de l'interior, però han estat molt poqueta cosa en conjunt. De fet, a hores d'ara encara poden créixer una miqueta més, però acabaran per desfer-se durant avui hora baixa. I també ho podríem veure, en aquest cas, cap a bandes del Llevant de Menorca, aquests núvols que tenien una miqueta de desenvolupament, però no acabaran de deixar precipitació ni molt manco, no creixeran tant com els darrers dies, i des d'Esmarques, en aquest cas cap al migjorn de Mallorca, també una situació marítima molt tranquil·la, la mà com una bassa d'oli, podríem veure també el sector de les Escobetes, allà mateix, i acabem en aquest cas des de Cala Major amb una jornada de molta bonança. Anem a veure com tenim la situació ara mateix a través de les nostres càmeres i començam en aquest cas, com sempre, des de Menorca, i podem veure en el Tor a punts de l'interior de Mallorca aquests núvols que comentàvem, aquests núvols baixos que tenen un cert desenvolupament però poqueta cosa en conjunt, 29 graus de temperatura i de tramuntana que avui ja hi bufa amb molta manco intensitat. Continuem i ho fem cap al sud de l'illa de Mallorca, cap a Serenal, ja veiem, situació marítima ben tranquil·la, tenim una miqueta d'embat a hores d'ara, 27 graus de temperatura, el vent que hi bufa de llevaig i amb una humitat elevada d'entorn al 77%. Continuem cap al sector de les Pitiuses, en aquest cas cap a Santa Eulària, també situació marítima tranquil·la, cel totalment estirat, 28 graus de temperatura i el vent que hi bufa de xaloc també molt fluix en conjunt, i acabam el repàs, o fem cap a Formentera, amb una situació molt similar al vent que bufa fluix, podem veure els arbres com gairebé no es mouen, 29 graus, ara mateix la temperatura, i una humitat elevada de fins al 70%. De fet, si miram les imatges satèl·lit del canal Meteosat, podem veure com aquests núvols han estat molt poqueta cosa. Avui a la Mediterrània Occidental gairebé teníem el cel totalment destapat, només amb aquesta banda de núvols baixos que teníem a punts d'entrar a Mallorca, també cap a Menorca, anaven desplaçant una miqueta cap a l'est, a la península també cel totalment estirat, tot i que avui podria haver algunes tempestes, aquest anticicló que es fa fort, i a punts de l'interior de Mallorca i de Menorca creixen alguns núvols, però és molt poqueta cosa. La previsió a través del mapa isobàric ens mostra com continuarem amb aquest ambient anticiclònic i temperatures que aniran pujant una miqueta. Demà tornaríem a tocar aquests 34-35 graus, ja podem veure aquesta massa d'aire càlid que ens afecta arreu de les illes, que dimarts encara pujaran una miqueta més, però pendent també d'aquesta petita baixa relativa associada a aire fred a les capes altes de l'atmosfera, que faria provocar algunes tempestes a punt de l'interior de la península, i sí que de dimarts a dimecres, sobretot dimecres, tindríem un ambient més grisant i no descartant qualque ruixat, tot i que seria
en principi, molt poqueta cosa. Avui era baixa, seguirem amb aquests cels estirats que han tingut durant tot el dematí, ja ho podeu veure, en qualque nígula baixa a punts de l'interior i també cap a bandes del llevant, però s'aniran desfent el vent que bufa de component est, en aquest cas amb situació marítima molt tranquil·la, tant a Mallorca com a Menorca on queden aquests nígulets, però són molt poqueta cosa, també cap al sector de les Pitiures, ambient gairebé totalment assolellat. Per demà, doncs bé, començarem la setmana i ho farem amb el mateix temps que han tingut durant el dia d'avui. Les màximes podrien pujar una miqueta més, sobretot cap a bandes de ponent, perquè el vent bufarà una miqueta de component est. Situació marítima tranquil·la, les mínimes també pensant que podrien pujar una miqueta gaire, que sense canvis al sector de Menorca i sol en conjunt arreu de l'illa. A Mallorca, doncs bé, també poquets canvis en aquest sentit, qualque nigulat baix, molt poqueta cosa, màximes que ja dèiem s'enfilaran fins als 34, puntualment 35 graus a punts de l'interior de l'illa, sobretot a bandes del ponent. En aquest cas, situació marítima també tranquil·la, les mínimes podrien enfilar-se en aquest cas en alguns sectors entorn als 20, 21 graus, per tant, podrien tenir qualque nit tropical a qualque sector, i ja bé, situació marítima també tranquil·la en conjunt. A les Pitiuses, doncs bé, poquets canvis, això sí, esperant que puguin arribar durant el dematí alguns núvols baixos procedents de la península, que serien d'aquestes tempestes de darrera hora que han tingut el sector est de la península, doncs bé, podrien fer-te de presència durant el dematí, però també amb moltes estones de sol, moltes clarianes, serien poqueta cosa, el vent de component est i màximes que podrien arribar als 32 graus al sector de Sant Antoni. Situació en aquest cas a la Mediterrània Occidental, marcada pel vent fluix en conjunt de component est, àrea força 2 a 3, 2 a 4, per tant, àrees de marejol, la situació a demà serà de molta bonança. I l'abans de la setmana, doncs bé, dilluns, dimarts, en aquest cas, tindríem ambient assolellat, però ja dèiem, a partir del cap vespre podrien començar a arribar alguns núvols alts, núvols mitjans del sector de les Pitiuses, que dimecres sí que ens deixarien un ambient més grisenc, més enterbolit, intervals de núvols mitjans i alt, fins i tot no descartant qualque ruixat, poqueta cosa, això sí, però podrien tenir un ambient, novament, un poquet més tapat, amb temperatures que no davallaran, tornaríem a tocar aquests 35-36, puntualment 37 graus, i dijous aquests núvols començaran a desaparèixer, en podrien quedar alguns del sector de Menorca i nord de Mallorca, però després ambient totalment assolellat i temperatures sense gaires canvis. Per tant, sembla que avui ha estat un dia, en aquest cas, d'ambient assolellat, que es perdurarà al manco durant les pròximes jornades. Nosaltres aquí ho deixem, que acabo de passar un molt bon cap vespre.